Fa 750 anys, Catalunya va crear una institució pionera que canvià per sempre més les regles del joc del comerç i del dret marítim a escala internacional, el Consolat de Mar. Gairebé un mil·lenni més tard, segueix el camí amb els mateixos valors fundacionals: el foment de la pau, el dret, la mediació, el comerç, la diplomàcia i la internacionalització de la llengua i la cultura catalanes. Bastit en plena edat mitjana, va ser el precursor al món del que actualment s'anomenen sistemes alternatius de resolució de conflictes. Han passat els segles i tanmateix avui el Consolat de Mar continua essent l'ens mediador en disputes comercials, treballant per la resolució alternativa dels conflictes entre empreses, a fi d'evitar la judicialització de la vida empresarial, econòmica i social. Però coneixem prou bé el llegat d'una institució tan antiga i única? Va sorgir per regular els intercanvis comercials, que es duien a terme principalment per via marítima, els drets i deures de navegants, mercaders i poders diversos. Aquestes lleis es van recopilar a mitjan segle XIV al Llibre del Consolat de Mar, que té el seu origen en els Costums de la Mar i els Costums de Tortosa, que daten del 1272 i que són el primer text jurídic en la nostra llengua. El Llibre del Consolat de Mar és el primer codi de comerç i de dret marítim internacionals. Va ser tan innovador que la majoria de països de l'entorn el van adoptar i es va traduir a llengües com el castellà, el francès, l'italià, l'alemany, el neerlandès o l'anglès. De fet, l'èxit de la iniciativa catalana va fer estendre els consolats per tota la Mediterrània i part d'Amèrica i Europa, molt més enllà de les fronteres dels països catalans. Fet que va convertir la institució en la primera estructura diplomàtica del planeta. 7 segles i mig després, l'empenta que el va fer néixer continua intacta. Avui la mediació ja ha esdevingut el nou paradigma internacional de la resolució alternativa de conflictes i el Consolat de Mar, de nou, la referència. 3 quarts de mil·lenni. Consolat de Mar. Adichats, sem andaluts de Toulouse, sem pla content de presentar la nostra música, una mescla entre Occitània i Magreb. Començarem per una cançó de les Pirineus. Bon viatge. Jamais jo non veirei tan gentio brunetto come la che incontrei laute Dio sureto iero che nei tambero che giù che muleri per che rovero io si ero besun muri. Crenzes-me, non hi ha pas più bella ciutat. Crenzes-me, si n'hi ha pas coneixes pas. Per carriera i carana passeggiar. Cado que tu vos farà viatjar. Cado ciò ai mares mai Granada. I al baixi e sa bodega porona. Per mingiar, puis per entre non hi ha pas. Sacromonte per flamenco escutar. Cado que tu vos farà viatjar. Cado ciò ai mares mai Granada. كل ما اشتقت إليك دمعت عيناي من كثرة الشوق إليك يا ملهمتي يا
garnata. Calle alta de Cartuja, calieron de Peire de Tutocuru y el Saidi y al avenido de Nina. Cada cantubos fará buyacha, cada chua y mares mai Granada y crences menú y apapi los ciutat, crences men si anche pagunes espas per carriero y carana passejar. Cada cantubos fará buyacha, cada chua y mares mai Granada, cada cantubos fará buyacha, cada chua mares mai Granada. Ascolteu això que canto, ascolteu això que canto, que està ple de sentiment. És la música de l'aigua que s'escampa entre la gent. És la música de l'aigua que s'escampa entre la gent. Mira si hai corregut terres, mira si hai corregut terres, ports, comerços i carrers, que hai conegut navegants, pagesos i mercaders, que hai conegut navegants, pagesos i mercaders. Parlo de camins de pau, parlo de camins de pau i d'escrits de llibertat, de Tortosa les costums i la mar lo consolat, de Tortosa les costums, de la mar lo consolat.
رجليسي يا دلالي رجليسي عقبوكي عياتني هنا رجليسي يا دلالي رجليسي عقبوكي عياتني هنا يكبوها شافنا وهنا كندير لهنا ويا دلالي كندير لهنا ويكبوها شافنا وهنا رجليسي يا دلالي رجليسي عقبوكي عياتني مانا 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 زرحت قلبي وخاطري هنا قصبة طويلة دلالي قصبة طويلة زرحت قلبي وخاطري هنا رجليسي يا دلالي رجليسي عقبوكي عياتني هنا رجليسي يا دلالي رجليسي عقبوكي عياتني ما Molt bon vespre, Tortosa, i molt bon vespre a tots i totes els que ens esteu veient des de casa, per televisió. Què? Us havien rebut mai en una jota? Perquè aquí al Delta això és el més normal del món, eh? Sempre que ve algú de fora, lo rebem en una jota. Sí, sí. I a més tenim la sort de tindre cantautors de primera línia com l'Arturo Gaya, que avui ens acompanya amb el trio Anda Lutz, format pel seu fundador, en Guillum López, també pel tolosenc Thierry Roch i pel marroquí Abdel Bous Viva. Una bona barreja, Una bona barreja. I és que aquesta mescla ja ens indica que aquest vespre serà molt especial. Molt especial perquè avui, poca broma, avui celebrem la inauguració del 750è aniversari del Consolat de Mar. Sí, molt d'aplaudir, però jo veig cares que estan dient i això ben bé què és, no? Ja, és que, mireu, ara que no em sent ningú, us confesso que quan me van proposar de conduir aquest acte vaig haver de tirar ràpid de Wikipedia perquè no en tenia ni idea. Sí, i en llegir l'entrada sobre la història del Consolat me vaig desconsolar. Sí, me vaig desconsolar de veure que el nostre país té una institució amb tanta història i que no en som realment conscients, Sí. I per això l'acte d'avui i aquesta commemoració té més sentit que mai. És per això que us proposem un viatge. Sí, un viatge per conèixer el passat, el present i el futur d'aquesta institució gairebé mil·lenària. Un viatge com el que feien els nostres mercaders i mariners segles enrere i que van motivar la creació de codis i lleis, com el llibre del Consolat de Mar, que el tenim aquí, i també el que recull els costums de Tortosa. Així doncs, us proposem aquest viatge on passarem per diferents latituds mediterrànies a través de la música, com no, i disfrutareu moltíssim amb aquests artistes que avui estaran aquí. Amb aquest viatge també descobrirem en què consistien aquests preceptes del segle XIII i XIV i també veurem per què estaven tan avançats en matèria de drets i deures i per què van prevaldre, sobretot, tants centenars d'anys.
com aquest que ara veurem ara mateix. La regulació de l'entrada i sortida de les mercaderies. Llibre del Consolat de Mar. Hi havia productes com els cereals, els llegums, la carn, el vi o els pinyons que no pagaven impostos en entrar a Catalunya. Però podia passar que aquestes mateixes mercaderies sí que haguessin de pagar impostos si s'exportaven fora de les nostres fronteres. De vegades es prohibia la venda exterior de certs productes, com ara les pedres per obrar el corall. I, fins i tot, hi havia cops que la llei podia canviar per circumstàncies o raons del moment concret, com quan es va decidir que, considerant que darrerament els aragonesos han imposat aranzels en el vi que entra de Catalunya a l'Aragó, la present Cort ordena que tot vi que serà importat d'Aragó a Catalunya pagui d'entrada per cada canti de vi un sou. Amb tot, l'objectiu final d'aquestes regulacions era d'esperonar el comerç, tant interior com exterior. És una prova més que, històricament, Catalunya en general ha tendit més cap a models lliurecanvistes, amb una pressió aranzelària més aviat baixa o fins i tot inexistent segons els casos, per tal de fomentar el lliure trànsit i comerç de mercaderies. Catalunya, oberta al comerç interior i exterior, apostava per un model regulat que esperonava el lliure comerç i alhora s'adequava als diferents contextos. Com veiem, això dels conflictes entre Aragó i Catalunya ja ve de lluny. Potser haguessin tingut que posar-se a revisar el llibre del Consolat de Mar abans de parlar d'uns Jocs Olímpics d'hivern. No ho sé. Jo el que us he proposat i el que us he promès és un viatge. I aquest viatge ja hem conegut part de la tripulació, que per cert estan sobre aquesta barca de perxar, cortesia del restaurant La Casa de Fusta. Moltes gràcies. Però també ens fa falta, com en tot viatge, un capità, no? O més ben dit, una capitana, que ja estem al segle XXI. Doncs la capitana musical d'aquest viatge és una de les veus internacionals més coneguda i estimada allà on va. Tots vosaltres segur que la coneixeu i té una trajectòria no tan llarga com la del Consolat, però que també ha recorregut els 7 mars. Avui ens ve acompanyada de grans músics d'arreu de la Mediterrània, així que, amb tots vosaltres, Marina Rossell, acompanyada d'en Carles Dénia des del País Valencià. De què parles, habanera, caixeta de la nostàlgia, cançó de seda? I és que van cantar habanera els que van anar i tornar, que van portar aquí, que van deixar allà. On és el perfum, el color, la calor, el xarol, el vaivent de l'Havana. Habanera, la cançó senzilla és bona. Pel que diu i pel que amaga, però que amaga l'habanera. Històries tristes d'entre guerres feien la cançó de seda. Històries tristes amagades a l'arena. I el suro de l'Empordà, cada tap tapar les penes. I les barques d'Altafulla bressolaven la pobresa. I on és el perfum, el color, la calor, el xarol, el vaivent de l'Havana. Habanera.
no parles, de què no parles, que oblides. I on és el perfum, el color, la calor, el xarol, el vaivent de l'Havana. Havanera, de què no parles, de què no parles, Qui que oblides. Patró no pot gitar mariner per parent. Costums i usatges de la mar. Els drets laborals dels mariners estan pactats abans de salpar. Un cop contractat un mariner, el patró no pot acomiadar-lo, canviar-lo per un parent o per un altre individu. I si ho fa, caldrà que li pagui el sou acordat. Però, a més, el mariner té el dret de rebre la meitat del sou acordat si cau malalt després d'haver treballat 3 dies en el vaixell. I si el mariner mor després d'embarcar-se per malaltia o accident, el patró ha d'abonar el salari complet a la seva família. Fa 750 anys ja es regulaven els drets laborals dels mariners. Era la manera de garantir l'ordre i l'estabilitat del comerç marítim. Un exemple més d'un model que apostava per solucions de consens entre les diferents parts. Molt bon vespre, senyor cònsol. Escolti, en feu 750, però he de dir que no se us nota gaire, eh? Ens cuidem, ens cuidem. Passi. A veure, en aquest darrer vídeo hem vist que els nostres avantpassats medievals tenien molta cura, no?, dels drets laborals, fins i tot, jo diria, més que avui en dia, no? I tant, efectivament. És més, si llegíssim amb més cura aquells llibres, els costums de Tortosa i el llibre del Consolat de Mar, constataríem que hi ha moltes maneres de fer i molts drets que els nostres avantpassats ens deixen clarament en evidència. Ja. I què ens podem trobar en aquest any commemoratiu que just avui inaugurem? Moltes coses, moltes coses. Un congrés internacional de mediació, un documentari explicatiu del passat, present i futur, del Consolat de Mar, parlem també d'un projecte gastronòmic, parlem també d'una exposició bibliogràfica i historiogràfica amb un element immersiu que ens permet viure una aventura de la mar de l'època, i moltíssimes altres coses. Per exemple, un videojoc. Volem que el jovent d'avui no jugui tan sols amb herois japonesos, anglesos, americans, sinó que juguin amb gent nostrada, que aprenguin geografia i història amb la gent del nostre passat, que ens va deixar tot aquest enorme llegat. Molt bé, Déu-n'hi-do, eh? No us hi poseu per poc. No ens hi posem per poc. Molt bé, doncs farem una cosa. Seguiu aquí i en una estona torno i xerrem una miqueta més. Magnífic. Sí? Perquè ara ens n'anirem amb la Marina Rossell fins l'Alguer, passant per Alexandria i amb la companyia d'en Xavi Lloses al piano. On juguen nens d'ull fos
I hi ha tants continents i un gran passat d'horrors, d'històries d'opressió, profetes, déus i tot. També un estiu molt vell que no tem la tardor, Mediterrani al vent. Hi ha olor de sang flotant en els rius, països castigats, ferits i molts vius. Les isures s'han reixat i molts que són presons. També un estiu al Saibel que no timir la tunjo, Mediterrani al vent. On el primer color va néixer sota una ombra. Hi ha sempre un olivar que mor sota les bombes. Països oblidats, la guerra va arrasant. També un estiu molt vell que espera els que vindran. Mediterrani al vent. En aquest gran vessel jugaven innocents. Lo vent omplia l'ocent, la cerebro de pell. Los meus companys de joc s'han fet homes ja grans. Germans, per això vos dic que el món va abandonant. Mediterrani al vent. A sobre el pantanó el cel era de dol i en altres llocs del món planava el desconsol. No oblidarem el mal d'Atenes i Barcelona, malgrat tots els estius que el nostre mar ens dona. Mediterrani al vent. Davide, jo t'he escoltat moltes vegades cantar aquesta cançó litúrgica ancestral que té 3.000 anys, més. Més o menys. Més que el Consolat del Mar. Un poc més. És una cançó litúrgica que però té matisos molt ancestrals de Sardenya, en llengua sarda, de fa 3.000 anys. Sí. Xavi Lloses, li demanem que ens en canti un trosset. T'enamorarà. Madonna són là. Deus ti salvet, Maria, qui s'este gràcia viena. De gracia
esa corrente su Deus onnipotente con te è stato che t'ha preservato Immacolata. Bravo! Moltes gràcies, Marina Rosell i David de Casu, cantautor i poeta alguerès, per aquest tema d'en George Moustaki, amb aquesta barreja de sonoritats catalanes, i per aquest cant sard, que és una de les tradicions musicals més antigues de la Mediterrània. Encara que ja no ampli portades, cal recordar que el Mediterrani continua sent, per desgràcia, un gran cementiri. I això és perquè molts han oblidat un dret fonamental, que és el del salvament marítim, que no calia ni que es recollís al llibre del Consolat de Mar perquè ja es donava per descomptat. De fet, al llibre dels costums de Tortosa també es tenia cura, a part de la vida de les persones, per la càrrega material dels vaixells en cas de naufragi. De naufrag e d'encant, costums de Tortosa. Les lleis de l'època obligaven el senyor de la nau a vetllar per la seguretat i la salvaguarda de tots els tripulants i navegants sense excepció. Els havia de protegir tant de possibles atacs d'enemics com de situacions de risc com les tempestes i la mala mar. Si, malgrat tot, un vaixell naufragava, les lleis també regulaven què passava amb les mercaderies i pertinences. Per exemple, som a la desembocadura de l'Ebre, prop de la ciutat de Tortosa. Un vaixell s'ha enfonsat davant la costa i un munt de mercaderies i objectes hi van arribant progressivament. Els costums de Tortosa estipulen que si es recuperen cal tornar-les al propietari, tot i que de vegades algun eixerit intenta apropiar-se del que no és seu i aleshores se'l condemna com si fos un lladre. Calia vetllar per la salvaguarda de totes les persones de la nau. Es garantia la propietat dels béns en cas de sinistre. Els furts eren condemnats. Els costums i usatges de la mar explicaven molt bé quina era la tasca dels cònsols als consolats de mar. De demanda proposada de paraula i de la sentència. Costums i usatges de la mar. Ens trobem al segle XIII, en plena edat mitjana, en un conflicte entre dos mercaders, els comerciants de l'època. Per determinar qui té raó, els mercaders acuden als cònsols del Consolat de Mar, que escolten totes dues parts. N'estudien les proves presentades. Demanen a les parts d'explicar-se davant un consell de mercaders. Els comerciants enfrontats se'n van i els cònsols mostren al consell les proves. Els expliquen què diuen els testimonis i els demanen l'opinió. El grup debat qui té la raó. I els cònsols dicten sentència. Som davant la mediació, una realitat de fa molts segles. Al segle XIII el rei permetia als comerciants organitzar-se entre ells i regular-se pel seu compte. La jurisdicció reial no hi actuava. Acabem de veure quines eren les funcions, vingui, del cònsol històricament, i de cop i volta m'he imaginat el senyor Domingo, al vell mig del saló de contractacions, de la llotja de mar, posant pau entre dues empreses d'avui dia. Actualment seguiu fent aquesta funció o quin és el present i futur del Consolat de Mar? Sense cap mena de dubte, avui en dia encara fem aquesta funció, o millor dit, volem fer i volem seguir fent per molt de temps aquesta funció com a nou paradigma internacional que és la mediació. D'altra banda,
El que nosaltres volem, perquè crec que el país ho necessita i creiem que és absolutament imprescindible per tots nosaltres, és que aquesta institució que té un prestigi històric extraordinari a nivell universal realment pugui ser, de la mateixa manera que l'edat mitjana era pioner en tantes i tantes coses, amb les eines que llavors teníem, aquest llegat l'hem de saber aprofitar i propulsar-nos cap al futur amb les eines del futur. Hem d'aprofitar les noves tecnologies, la intel·ligència artificial, el metavers, i tot això ho hem de posar a l'abast de la societat, no tan sols a nivell nacional, sinó també internacional. I quins avantatges hi ha amb la mediació respecte a la justícia ordinària i l'arbitratge? Molt senzill. La justícia ordinària sempre acaba amb una sentència. Una sentència on hi ha un guanyador i un perdedor. I aquest guanyador i perdedor probablement mai es tornen a parlar. En l'arbitratge passa una cosa similar. També hi ha un laude arbitral que implica que hi hagi un guanyador i un perdedor. I efectivament les relacions d'aquelles dues parts enfrontades costa molt de refer. En canvi, amb la mediació i a través dels professionals de la mediació, el que s'intenta és que les pròpies parts trobin la forma i la manera de conjuminar un futur comú, d'arreglar aquelles diferències amb el que en diríem la millor de les solucions possibles dintre del conflicte i llavors realment no hi ha guanyadors ni perdedors. És una manera de resoldre el conflicte també amb salut i amb una tranquil·litat psicològica que és molt important. I molt més constructiu. I tant que sí. Doncs moltes gràcies, senyor cònsol, i per molts 3/4 de mil·lenni més. Així ho espero, i ho que veiem plegats. Tant de bo, moltes gràcies. Sobre els comportaments dels mariners. Llibre del Consolat de Mar. Som en un vaixell, enmig de la mar. De sobte, un mariner es baralla amb el senyor de la nau. Automàticament el mariner perdrà la meitat del sou i les pertinences que duia a la nau. A més, el senyor podrà expulsar-lo de la tripulació. Si el mariner alça una arma contra el senyor, aleshores la resta de mariners l'han de retenir i empresonar-lo. Els mariners que no ho vulguin fer perdran totes les pertinences que duguin al vaixell i es quedaran sense el sou acordat per al viatge. La llei vetllava per garantir l'autoritat del senyor de la nau. En la navegació marítima, la disciplina i l'ordre eren indispensables per garantir la seguretat i el bon rumb del vaixell. La mateixa llei ja preveia possibles situacions conflictives i indicava com calia resoldre-les. Queda't de mi, qualsevol cosa, encara que només sigui un color, una olor. Encara que tan sols sigui això. Què en quedarà de mi? Què et quedarà de tu? Quan vagis pel món, el meu nom, què et dirà? Si ni de tu, ni de mi, ni del teu món, ni del meu nom, res quedarà. Què em quedarà de tu? Què et quedarà de mi? Quan vagis pel món, el meu nom, què et dirà? Si ni de tu, ni de mi,
ni del teu nom, ni del meu món. Res, res, res quedarà. Dels advocats. Costums de Tortosa. Els advocats han de ser cortesos i afables. I no han de ser ni escarnidors, ni baralladors, ni amenaçadors. Perquè podria minvar la seva fama. I el jutge els podria fer fora del judici i, d'acord amb la llei, castigar-los pel fet que en un judici tothom ha de sentir-se segur i els seus drets atesos. I no pas amenaçat ni escarnit, ni ser objecte de befa, ja que per tals coses molta gent perd el seu dret i es desconcerta. O per por no demana allò a què té dret, la qual cosa és contra Déu i contra els homes. Tothom tenia dret a un judici just i amb garanties. Els advocats i professionals del dret havien de donar exemple i tractar tothom amb respecte i educació. Cap ciutadà no podia ser amenaçat ni objecte de befa. Com veiem, molts d'aquests preceptes estan carregats de sentit comú, no? De fet, aquest que acabem de veure, d'on era? Algú ho sap? Dels costums de Tortosa, no, senyor cònsol? Sí. I, senyora alcaldessa, no serà pas seu este exemplar d'aquí? Sí? És que estava pensant que potser el podríem enviar al Tribunal Suprem o a l'Audiència Nacional a veure si així els fa pensar una miqueta o els remou alguna cosa, no? És que... Clar. La veritat és que tant l'un com l'altre estaven carregats de situacions possibles per tal de resoldre conflictes. No de resoldre, d'evitar conflictes. Fins i tot petits detalls com aquest. D'haver gastat per rates per no haver gat en nau. Costums i usatges de la mar. Ens trobem al segle XIII, en un vaixell ple a vessar que salpa de Barcelona. Portem dies navegant i comencem a notar que falten coses de menjar. També a les nostres robes hi ha forats. Sembla que les rates han trobat un bon botí. S'han cruspit una bona part del menjar i de la mercaderia que hi havia a la bodega. No hi havia cap gat i per això les rates han campat com han volgut. S'ha fet malbé una part considerable de la mercaderia. El propietari del vaixell ha oblidat l'obligació de portar un gat a bord. Ara haurà de compensar les pèrdues als mercaders. La llei exigia al senyor de la nau de tenir cura de les mercaderies a bord. Es preveia què fer en cas que es malmetessin. Perquè t'estimo
luz que todavía davall de mosa t'he portat aquesta melodia perquè t'estimo. La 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 I perquè ballis i perquè et faci companyia, vull ensenyar-te-la a cantar. Fa temps que t'ho devia perquè t'estimo. La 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 I si t'agrada, canta amb mi, ai, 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 ai. I quan jo ja me'n vagi, hauràs après una cançó de mel per als teus llavis, perquè t'estimo. La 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 Joana Gomila, des de Mallorca, compartint amb la Marina Rossell aquest tema inspirat amb un bolero antic de Valldemossa. Dues dones capdavanteres, inspiradores en les seves respectives generacions. Abans, que he aprofitat per fullejar així una mica els llibrets, com veieu són molt petitets i són de fàcil llegir, he vist que en temes de gèneres no estàvem gaire avançats. La dona quedava gairebé sempre sota l'ombra del marit o del pare. Però als costums de Tortosa hi ha una cosa que crida l'atenció per la seva excepcionalitat, i és que si et casaves amb una dona tortosina, se't concedia la ciutadania. Sí, sí. Això no ho sabíeu, eh? Doncs sí. Sí, sí. Pel que em consta, a l'època era tot el contrari, és a dir, a la resta del país era la dona qui adoptava la condició de l'home, excepte a Tortosa, que era el marit qui assumia la condició de la muller. Doncs aquest privilegi concedit a les dones tortosines a l'època es deu, explica la tradició, explica la llegenda, es deu al rol que van tenir durant la defensa de la ciutat contra els enemics de la creu. Eren guerreres, les dones tortosines, sí, sí. I ho són, i ho són. I a més d'aquesta excepció, també hi ha una altra coseta d'aquí de Tortosa, que també és molt curiosa. Mireu, mireu. De força feita a Femnes. Costums de Tortosa.
Som al segle XIII. Malgrat la pressió de l'Església cristiana, a casa nostra es gaudeix d'un esperit de llibertat i obertura més grans que a d'altres contrades. Per exemple, els costums de Tortosa regulen què fer en cas d'adulteri. El primer que indiquen és que si dos amants són enxampats, no han de ser en cap cas castigats, llevat que el marit d'ell els acusi. Si els denuncia, els amants seran castigats a córrer nus d'una punta a l'altra de la ciutat mentre els assoten, però ho hauran de fer a plena llum del dia. I a més, no se'ls podrà aplicar cap altre càstig, ni se'ls podrà imposar cap multa ni confiscar cap bé. Malgrat el masclisme i el conservadorisme evidents de l'època, cal recordar que aquest càstig era molt menys sever que el que es podia trobar en d'altres indrets, on fins i tot podien condemnar-te a mort per adulteri. Els costums regulaven àmbits molt diversos de la vida quotidiana dels ciutadans. Procuraven en tots els casos de garantir els drets de totes les parts. Molt honorable senyor Pere Aragonès, president de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssima alcaldessa Meritxell Roigé, molt honorable president de la Generalitat també, senyor Artur Mas, honorables conselleres de Justícia, cònsol de Mar, cònsol major del Consolat de Mar, presidents també de cambres, tenim aquí el president Francesc Fages, president de la Cambra de Tortosa. No sé si podré afegir gaires coses al que hi ha les paraules que s'han pronunciat, tant per l'alcaldessa com pel cònsol, per tots els vídeos que hem vist i també pel que s'ha dit a través de la música, que també és molt captivador i molt important. Però potser remarcar o puntualitzar o remarcar algunes de les coses, com per exemple que el Consolat de Mar és l'aportació més important al dret marítim internacional i la resolució alternativa de conflictes, així curt i ras. Fa més de 700 anys, el Consolat de Mar ja governava amb encert els comerciants. Avui reivindiquem la importància del passat, però jo sempre dic que del passat s'ha d'anar d'aprendre, però no n'hem de viure del passat. El passat és una bona lliçó per construir el futur, sobretot, per entendre el present i per construir el futur. Acabem de veure, just abans d'entrar, el primer text jurídic en català i com ens emociona viure aquest passat de 3 quarts de mil·lenni, però això ens ha d'ajudar, sobretot, a construir el futur. També ens parlava, durant tots aquests vídeos que hem vist, com de modern ja era aquest passat, això que està escrit en aquests llibres, com de modern, com buscava el consens i com probablement ens aniria molt bé de seguir algunes d'aquestes advertències i suggeriments amb les problemàtiques actuals que tenim a la Mediterrània. Sembla mentida que sigui tan actual. També ens deien que la mediació és una eina de progrés, indubtablement, que ofereix 3 avantatges, molts avantatges, però 3 que m'agradaria remarcar. La via alternativa als tribunals per resoldre un conflicte d'una manera més àgil i pacifista i, com ens explicava el cònsol major, també permet mantenir les relacions comercials després d'aquesta mediació, i això és molt important. Per tant, és un honor estar al capdavant de la Cambra de Comerç de Barcelona, coincidint amb aquesta commemoració de 3 quarts de mil·lenni d'aquest Consolat de Mar. La veritat és que no podria ser més honor. Volem que esdevingui un òrgan de referència en la mediació empresarial i com a país també ens n'hem d'enorgullir que les pàgines de la nostra història parlin d'institucions pioneres com el Consolat de Mar. És el nostre deure parlar-ne i és el nostre deure restaurar el prestigi d'aquesta institució. Des de la Cambra continuarem treballant per la desjudicialització del món econòmic i empresarial i continuarem treballant en aquesta direcció i en aquest sentit, com hem fet aquests darrers anys. Fem-ho possible entre totes i tots i fem que el Consolat de Mar sigui l'engranatge principal d'aquest canvi. Desitjo de tot cor que aquesta celebració dels 3 quarts de mil·lenni sigui tot un èxit i sigui tot un èxit el que ens esdevindrà després d'aquesta celebració. Moltes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies, senyora presidenta, i també felicitats per ser la primera dona en presidir la cambra.
Doncs arribem al final d'aquest viatge. Hem conegut a la tripulació d'aquesta nau. Esteu molt guapos. I bé, ara ja hem transcorregut força llocs. La veritat és que hem sortit de Tortosa, hem anat fins al Magreb, Occitània, hem passat pel País Valencià, per Mallorca, Sardenya, en Mustaki ens ha dut fins a Grècia i Egipte, i ara per anar tornant ja cap a casa, què millor que agafar la barca del temps que en Salvador Espriu va dedicar al seu amic i també poeta mallorquí, Rosselló Pòrcel. Estimat Rosselló, si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant a l'Alguer, i senties amb mi com és viu i arrelat i tan clar aquest nostre parlar català de l'Alguer. Com et diu el teu nom? Com et diu el teu nom? I somriu la ciutat, allunyat, amic meu. Allunyat, amic meu. Allunyat, amic meu. Que ara ets un xiprers a l'indret on comencen a obrir el record, que et va ser sempre car, el camí de la mar de l'Alguer. Si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant, amb la barca del temps. Com et diu el teu nom? Com et diu el teu nom? I somriu la ciutat, allunyat, amic meu. Allunyat, amic meu. Allunyat, amic meu. Si podies venir amb la barca del temps, amb la barca del temps. I L'escriuà com deu ésser més, he del jurament, he de la fidelitat d'aquell, he de la pena del contrafent, costums i usatges de la mar. La figura de l'escrivà és cabdal en la navegació marítima, perquè, com si fos un notari, és qui certifica i deixa per escrit tot allò que passa durant el trajecte. Quan l'escrivà puja al vaixell, ha de jurar el càrrec. La seva feina és d'anotar en un quadern tots els esdeveniments i moviments de la navegació. L'embarcament i desembarcament de tripulació i pelegrins, la càrrega i descàrrega de mercaderies, el preu i les quantitats de mercaderies venudes, etc. De fet,
Aquestes operacions s'han de dur a terme sempre amb ell davant, de testimoni. També ha de prendre nota d'elements com les despeses ordinàries i extraordinàries de la travessia. Aquest quadern s'anomena cartulari i l'escrivà l'ha de guardar en una caixa tancada a clau. Per evitar temptacions de corrupteles o favoritismes, la llei impedeix que l'escrivà sigui parent del senyor de la nau. De fet, és tan important que l'escrivà sigui neutral i fidedigne que si anota res que no sigui cert o real, corre el risc de perdre el puny dret i que li marquin el front amb un ferro roent. L'escrivà de nau era una figura clau en el vaixell a l'època medieval. Era l'encarregat de donar fe de tot el que passava durant el trajecte. Havia de ser escrupolosament curós d'escriure la veritat. Molt bona tarda, il·lustríssima alcaldessa, consellera de Justícia, Drets i Memòria, presidenta de la Cambra, cònsol major, president Mas, exconselleres, delegat del Govern, diputades, diputats parlamentaris. Vull també saludar des d'aquí els representants del teixit econòmic i social de les Terres de l'Ebre i d'arreu del país i també els representants del cos consular, representants de diplomàtics de diferents països europeus que avui també ens acompanyen en aquest acte, avui a Tortosa, en aquesta cerimònia d'inauguració dels actes de commemoració del 750è aniversari dels costums de Tortosa i amb ells dels costums de mar i dels 3 quarts de mil·lenni de l'origen del Consolat de Mar. Una commemoració que organitzem conjuntament des de la Generalitat de Catalunya amb l'Ajuntament de Tortosa i amb les cambres de comerç, amb l'objectiu de posar en valor una gran fita de la història de Catalunya que explica en bona part la manera de fer del nostre país i la manera de ser, i que ha de despertar tot el nostre orgull per seguir fent progressar el país i impulsar-lo cap al futur. Al llarg de l'acte, totes i tots hem pogut comprovar el valor històric dels costums de Tortosa, de com es va posar per escrit els usos i costums, amb la voluntat de reduir els conflictes, de deixar poc espai a l'arbitrarietat i d'enfortir els drets i les llibertats de la ciutadania. I en bona part la història del nostre país ha estat això, una lluita constant per la defensa dels drets i la llibertat de la ciutadania davant de l'arbitrarietat del poder. Aquesta experiència la vam aportar al conjunt de la Mediterrània amb unes normes per ordenar i regular les relacions comercials, bevent de la pròpia tradició marítima que és consubstancial al nostre país. De fet, en l'acte d'avui hem pogut escoltar els diferents accents de la nostra llengua, des del País Valencià, les Illes, l'Alguer, el Principat de Catalunya i també de llengües germanes i molt properes com l'occità, llengües amb qui hem tingut al llarg de la història una relació com són les llengües del nord d'Àfrica. D'aquesta tradició marítima, bevent dels referents grecs, romans i d'altres fonts que treballaven a les aigües de la Mediterrània, es van impulsar el Consolat de Mar per oferir seguretat a tothom i facilitar el progrés i la prosperitat arreu. Dels ports de Barcelona, de València, del port de Mallorca, dels ports de Tortosa, es va aconseguir fer del Mediterrani un mar d'oportunitats, gràcies a la capacitat d'oferir un dret marítim compartit, basat en la pau, en el valor del dret, la cooperació, la solidaritat i el propi progrés del comerç com a interès compartit. Vam ser pioners des de Catalunya a l'hora d'impulsar el dret marítim, recollint moltes de les aportacions que encara avui es mantenen en la base de la codificació marítima internacional. Però més enllà d'aquest valor històric, la commemoració dels 3 quarts de mil·lenni dels costums de Tortosa i del propi Consolat de Mar ens ha de servir per posar de manifest que som un país obert al món i ple d'oportunitats. I només fa falta referir-nos a les dades d'exportacions de les empreses catalanes. Cada any batem rècords absoluts de noves exportacions. O les xifres d'inversions estrangeres a Catalunya, on a dia d'avui ens situem en condicions de superar les xifres ja històriques de l'any 2019, un dels més pròspers del que tenim dades de tota la sèrie estadística. També de les inversions que es fan al propi país i que aconseguim també que
permetin arribar arreu del territori, com per exemple la inversió clau industrial de Kronospan, la major inversió estrangera registrada mai a les Terres de l'Ebre, que permetrà crear centenars de llocs de treball en un sector transformador i que permet avançar en la reindustrialització de Catalunya, però de la Catalunya sencera, arribant al conjunt del país. Perquè Catalunya és un país d'oportunitats, un país obert al món. Ho hem demostrat en el passat, però sobretot ho demostrem cada dia amb la nostra ambició col·lectiva, amb l'energia i amb la vitalitat de les nostres empreses, amb la capacitat del treball, la solvència, el talent i la professionalitat dels treballadors i treballadores de Catalunya i amb l'inconformisme i la voluntat transformadora de les institucions. Quan som capaços d'alinear el compromís del teixit productiu, la força i el talent de treballadores i treballadors i la voluntat de progrés de les institucions, som un país imparable. Aquesta ambició, aquest orgull és el que ens ha de fer moure, és el que ens ha de fer alçar el cap i no deixar de pensar en gran en cap moment. Catalunya té un passat immens, tot l'acte d'avui ens ho recorda. En bona part explica qui som, però sobretot aquest passat ens ha de recordar el futur que tenim per endavant i el futur que tenim per construir entre totes i tots. Actes com el d'avui prenen sentit quan precisament som capaços de recollir aquesta voluntat de voler projectar-nos cap endavant de forma col·lectiva. Avui tenim reptes immensos als quals només podem fer front si sumem esforços amb altres nacions del nostre entorn, com vam fer també a estendre el Consolat de Mar ara fa 3/4 de mil·lenni. Catalunya, per si sola, nosaltres sols no podem fer front als reptes globals com per exemple el canvi climàtic, la crisi energètica que avui atenalla a moltes de les empreses, de les llars i famílies del nostre país, o les grans dinàmiques econòmiques globals que hem de treballar per, sobretot, sumar-nos a les positives i restar els riscos d'aquelles que no siguin tan positives. Per això hem de tenir l'ambició de potenciar encara més el paper de Catalunya al món, en sintonia amb el passat, un passat de llarga trajectòria com ens exemplifica l'acte d'avui. El nostre caràcter de ser una nació oberta al món i tota la nostra convicció de compartir reptes amb el nostre entorn més immediat, entre d'altres amb Europa. I per això hem de seguir projectant el paper de Catalunya al món i especialment en l'àmbit europeu. Aquest és l'àmbit on podem construir solucions efectives de forma conjunta, sigui a través de les diferents xarxes on ja participem, amb moltes de les quals exercim un paper de lideratge, des de les institucions públiques, des dels governs, però també des de la societat civil i des del teixit econòmic i social. Però també, i sobretot, reforçant la nostra voluntat de participar del procés de construcció europea, del procés de construir una Mediterrània per a tothom com una nació més, com una nació lliure. En primera persona, com fan tots els països europeus, ni amb més drets que la resta, però tampoc amb menys drets que la resta. Hem de participar encara amb més força del projecte de construcció europea i més avui quan la invasió d'Ucraïna per part de Rússia esdevé una amenaça real per tots els valors compartits pel conjunt d'Europa. Sense cap mena de dubte, la participació de la construcció europea és una font de progrés i benestar. Però a més hi hem de voler participar-hi aportant-hi tota la nostra experiència, tot el nostre coneixement, tot el nostre saber fer, per contribuir amb el nostre gra de sorra, des de la nostra humilitat i la nostra posició, sent molt conscients del que representem, però sense desmereixer res, el nostre gra de sorra per trobar solucions. Ho podem fer en àmbits com l'energètica, en l'aposta amb iniciatives com la Vall de l'Hidrogen Verd, o en el camí de la reindustrialització liderant el projecte del xip europeu. Estem a punt, hem fet bona part dels deures i estem en disposició de fer-ho. Per això, no només volem ser un estat europeu per trobar respostes, per trobar solucions, volem participar de ple dret en el procés de construcció europea per construir, amb el conjunt de pobles i nacions d'Europa, les respostes als grans reptes col·lectius, als reptes globals, als reptes compartits. Aquesta és una de les lliçons que podem obtenir del significat dels costums de mar, que som un país obert i que no defugim els reptes globals. Una ambició que ens defineix encara avui el nostre caràcter col·lectiu, la nostra manera de ser. Un país orgullós de ser com és,
amb uns ciutadans i unes ciutadanes que són la base del país, que és el que mou el conjunt d'institucions a treballar cada dia millor, i uns ciutadans i ciutadanes que els correspon decidir amb total llibertat quin ha de ser el futur de Catalunya. Moltes gràcies, feliços 3/4 de mil·lenni i que siguin per molts més. Molt bona nit a tothom. Gràcies. Adéu, rosa d'abril. Adéu, rosa encarnada. Demà, lluny del teu roser, d'enamorament moriré. I adéu, rosa d'abril. Adéu, rosa encarnada, demà, lluny del teu roser, d'enyorament em moriré. Quan et diran la meva fi, plora per mi, que per tu ploro, plora per mi, no ploris gaire, que et marciria el pas de l'aire. No ploris gens, no ploris no, per tu i per mi, jo que ja en sé bé puc plorar millor. No ploris gens, no ploris gaire, per tu i per mi, jo que ja en sé bé puc plorar millor. I adéu, rosa d'abril, adéu, rosa encarnada, demà, lluny del teu roser, d'enyorament em moriré. Quan et diran la meva fi, plora per mi, que per tu ploro, plora per mi, més dolçament que amargament. No és el teu plor, eixuga el plor, no ploris gaire, que et marciria el pas de l'aire. No ploris gens, no ploris no, per tu i per mi, jo que ja en sé bé puc plorar. Serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol.